En la Revetlla de Sant Joan, una festa celebrada arreu dels Països Catalans, tothom menja coca, fa una gran foguera i llença petards. Arrel d'aquesta última tradició, els dies anteriors a la festa sempre es munten paradetes exclusives per a la venda de petards. Enguany en podem trobar vàries en diverses ubicacions. Precisament, Petardos CM s'han instal·lat per primera vegada a Olot, al vial Sant Jordi just abans de la rotonda que va a les Preses, amb un establiment molt ampli i ofertes de tot tipus. En principi és fins al dia 23 de juny, que és el dia de Sant Joan, que seria l'últim dia. Llavors, horaris. Ara últimament tenim de 2:15 del matí fins a 2:15 de la nit, sense tancar al migdia. Llavors, tema ofertes. Tenim els xoiazos, que són productes que venen molt rebaixats de preu, de per si. I llavors, a part, tenim packs d'estalvi. Per exemple, agafes 4 productes que et costarien 8 euros, doncs estan rebaixats a 6,5 euros o estan rebaixats a 5 euros. Llavors també tenim el 9x4, que és que tu compres de 9 productes de la mateixa classe, en pagaries 4 i nosaltres te'n regalem 5. Llavors hi ha el 6x3, que és tu pagues 3 productes i te'n regalem 3 més, per tant te'n portes 6 a preu de 3. I llavors també hi ha el 3x2, que és tu te'n portes 3 i en pagues 2. També en podem trobar a la sortida de Joanetes, on s'hi venen petards molt diversos i per a totes les edats. El nostre horari és de 10 del matí fins a 8 del vespre. Tot i així, el dia 23 de juny, el dia de Sant Joan, obrirem fins més tard. Tenim tot tipus de petards, tant volants com de terra, com trons, com fons, i tenim de totes classes per les diferents edats, i també tenim packs on s'hi poden trobar diferents perquè així surti més econòmic. Per tal d'evitar desgràcies s'ha d'anar molt amb compte a l'hora de llançar els petards. En aquesta nit, a urgències sempre s'atenen persones amb cremades. Tot i així, el doctor Danés ens ha explicat que cada vegada la gent en té més cura. La nit de Sant Joan és una nit especial en el transcurs de l'any pels serveis d'urgències, perquè evidentment és una nit en la qual hi ha un risc elevat de que ens entrin pacients amb cremades de certa consideració per culpa dels petards. I aleshores estem especialment alerta, sobretot coordinats amb tot el país, amb la finalitat de tenir ben estructurat l'assistència immediata dels pacients que puguin tenir una lesió greu amb aquest sentit. Sí que m'agrada explicar que en el transcurs dels últims anys hi ha hagut una millora considerable, tant la tasca preventiva que s'ha fet a l'hora de la pedagogia per explicar com funcionaven i fins i tot de prohibir certs petards que tenien un risc elevat d'explotar a les mans i de generar lesions en aquest sentit, que hem constatat que els últims anys hi ha hagut una disminució considerable del número de ferits. Així doncs, ja no tenim excusa per celebrar la nit de Sant Joan com cal, això sí, sempre amb prudència i seguretat.